Club de Futbol Vilafranca, Lliga, Segona Futbol Federació, Comunitat Valenciana. Dissabte 28 d'octubre a les 19 hores al Camp del Cerrito, Club de Futbol Vilafranca, Club de Futbol Rafalafena. Club Frontenis Vilafranca, Lliga, Divisió d'Honor de Castelló. Dissabte 23 a les 16 hores al frontó de Xèrica, Xèrica A, Vilafranca A. Lliga, Primera Divisió de Castelló. Dissabte 28 a les 16 hores al frontó de Vilafranca, Vilafranca B, Castellnovo. Exposició a Abadía 7, Cruzando el Charco, de Katrina Alexi i Javier Soligó. El dijous 26 d'octubre a les 18 hores. Corresponsables, taller de competències emocionals per millorar la corresponsabilitat masculina. Serà el divendres 27 d'octubre a les 17 hores al CEIP Don Blasco de Alagón. Relatos oscuros, Marta Vicent i Javier Alfons. Serà el divendres 27 d'octubre a les 19 hores a la Biblioteca Pública Matilde Escuder. La Air-volució. Com reciclar correctament els teus residus. Serà el dissabte 21 d'octubre a les 10 hores a la plaça d'en Blasc. La Unió Europea dels Despobles. Serà el dissabte 28 d'octubre a les 10:30 hores a la Casa Social. Teatre Amateur. Angoixa, d'Amfiteatre Gantia. Serà el dissabte 21 d'octubre a les 10:30 hores a la Casa de Cultura. Cinema a la Casa Social, diumenge 29 d'octubre. Sessió infantil a les 16 hores. Coco de Lee Uncric, Adrián Molina. Sessió d'adults a les 10:30 hores. Exorcismos, de Jacobo Martínez. Loteria Creu Roja Vilafranca. Número 50.080. A la venda, al forn, panaderia La Plaça, al forn de Lupi, panaderia Ripollès, Frutes Bordàs i la Creu Roja de Vilafranca. Al telèfon 964 44 11 33. Vilafranca lidera la primera taula pel foment de l'ocupació. Experts en la Unió Europea analitzen el present i futur de la comarca. Finalitzen les obres d'urbanització de les pistes esportives. Vilafranca celebra el Dia de les Dones Escriptores amb els relats de Tània Muñoz. L'exposició imaginària torna a Vilafranca amb Laura Palau. En esports, resultats de futbol, frontenis i curses a peu. Hola, vos donem la benvinguda a un nou programa de televisió de Vilafranca. Vilafranca ha acollit la primera taula pel futur de l'ocupació al territori que ha estat presidida per l'alcaldessa Sílvia Colom. A la cita han assistit representants polítics locals, provincials i autonòmics, a més d'entitats locals i comarcals. L'objectiu ha estat marcar les línies a seguir per començar a treballar per incentivar l'ocupació a la localitat i a la comarca després del fort sotrac patit després del tancament de la Marie Claire. Després de la seva constitució al juny, la taula de Vilafranca pel futur de l'ocupació ha celebrat la primera reunió aquest dissabte amb el compromís d'activar tots els recursos disponibles per a fomentar l'ocupació i la consolidació de població a l'entorn de Vilafranca, que comprèn els ports, el Maestrat i les veïnes comarques de Terol.
alcaldes, regidors, diputats provincials i autonòmics i responsables comarcals s'han reunit a les sales gòtiques per activar un equip estable de treball que impulsarà i guiarà les accions destinades a revitalitzar Vilafranca i els pobles afectats per la situació de l'empresa tèxtil de la localitat. La taula, convocada per l'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, ha servit per a posar en relleu la unitat política i institucional, així com empresarial, amb la vista posada a generar alternatives d'ocupació. El primer objectiu serà que es mantinga l'activitat industrial a Vilafranca i a la zona. Pues després del 9 de juny que es va fer la manifestació, quan se va dir que molta de la plantilla de l'empresa anava a un ERE i també pues, que estava la possibilitat del possible tancament de Marie Claire, aquell dia es va crear una taula iniciativa de l'Ajuntament de Vilafranca en la qual pues, van participar pràcticament tots els alcaldes i alcaldesses de la comarca d'ací dels Ports, gent també de l'Alt Maestrat i també pues, de les comarques de Gudar, del Maestrat i Gudar, Javalambre, que també són comarques que afectades per la gent que estava treballant en l'empresa. Donada aquesta situació i pel fet de veure que encara que l'empresa continuï en menys persones, que és el que volem, que l'empresa, que Marie Claire continuï i que continuïn aquests llocs de treball, aquestes 74 persones puguen continuar, pues, el que tenim que fer i el que necessitem és veure com podem buscar altres vies alternatives per al territori, per a que al final pues, este drama social, que puguem crear més llocs de treball i que reactivem l'economia de les nostres comarques i del territori, que al final el que volem és que la gent se quede així, que puguem, en vez de despoblar, repoblar i que al final pues, se cree ocupació, economia i que la gent pues, disfrute i vulgui vindre a viure a aquests pobles, perquè al final és el que diem. A nosaltres ens encanta estar així al territori i jo crec que qui conegui aquest territori no se n'aniria. La taula tindrà un equip estable de treball integrat pels alcaldes de les poblacions més properes a la localitat i els presidents de les mancomunitats dels Ports, el Maestrat i Maestratgo, a més de representants polítics provincials i autonòmics, representants del sector empresarial i grups d'acció local. Bé, sí, pues, per a formar esta taula el que hem fet ha sigut primer els alcaldes i alcaldesses dels pobles més propers, ja que la taula se va iniciar també una miqueta pel tema de la Marie Claire. Estarà composada per l'alcalde de Castellfort, Juanma Segura, l'alcaldessa de Benassal, l'alcalde de Elia García, l'alcalde de l'Angresola, Fernando Safón, l'alcalde de Cantavella, Ricardo Alta Bas, i nosaltres com a Ajuntament de Vilafranca i Vilafranca pues, que aporta la iniciativa estaria també pues, liderant i un poquet portant la taula a terme. Després sí que han valorat de que diferents entitats polítiques estiguen representades, com són la Generalitat i la Diputació, també els dos diputats dels partits judicials de Morella i de Albocàsser, que són David Vicente i Ramsès Ripollès, també que estiguen representats en esta taula, també de l'associació Ascent Mico, que també n'hi hagué un representant, de l'associació Vilafranca Espai de Comerç, també un representant, del grup d'acció local, també volem que n'hi hagué representació del GAL de Alma Esports i de diferents també pues, això de les Corts Valencianes, que també hi hagué diputats autonòmics dels tres grups parlamentaris que representen a la comarca, que són Compromís, el Partit Popular i el Partit Socialista. Que en este cas nosaltres com a Vilafranca sí que també a lo millor volíem que el diputat autonòmic que formaré part d'esta taula fora José Luis Lorent, ja que és una persona de Vilafranca i que creiem també que pot aportar molt. L'objectiu final és concretar accions i inversions que contribuïsquen a generar llocs de treball i activitat econòmica que dinamitzi els pobles. En principi està previst que les reunions tinguin una periodicitat mensual. Bé, inicialment el que volem fer és ara fer una reunió mensual, però sí que és veritat que anem a demanar ja una reunió en la Generalitat Valenciana per explicar la situació, que ells realment també, igual que la Diputació de Castelló, són coneixedors, però sí que volem també traslladar-los a l'estat actual d'ara de la situació que té el territori i el municipi. Entonces sí que hem demanat aquesta reunió, demanarem aquesta reunió i després pues, tindrem unes reunions periòdiques per a poder continuar aquesta taula i que tot
totes les iniciatives que vagin arribant les puguem anar ficant totes damunt la taula i intentar activar-les. En la trobada també s'ha abordat la necessitat de realitzar un diagnòstic precís i àgil de la situació de l'ocupació en la zona per a desenvolupar plans que s'ajusten a les necessitats existents. Per això s'implicarà els agents del territori implicats en la promoció de l'ocupació i també a les universitats que puguen oferir alternatives planificades i innovadores per al futur. Vilafranca ha internacionalitzat aquest dissabte el present i el futur de la ruralitat a la comarca amb la celebració d'un fòrum amb experts europeus. Més de 150 persones han assistit i han intercanviat opinions i punts de vista amb els experts, tot buscant solucions i posant de manifest que la ruralitat també és un tema rellevant a Europa. L'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, i el president de la Mancomunitat dels Ports, Ivan Guimerà, van presentar el Fòrum Internacional La Ruralitat a la Unió Europea, que s'ha celebrat el dissabte a Vilafranca. Els convidats a participar al fòrum han estat l'eurodiputada del grup Aliança Progressista de Socialistes i Demòcrates al Parlament Europeu, Immaculada Rodríguez Piñeiro, el doctor en Geografia i en Sociologia catedràtic al Departament de Geografia de la Universitat de València, Javier Esparcia, i el director de Fons Europeus a la Fundació Finnova i expert avaluador de projectes a la Comissió Europea, Juan Viesca. La conferència ha estat moderada per la periodista Violeta Tena. Bé, pues esta idea va sorgir arran de demanar una subvenció en la qual se podien fer unes jornades en les que poguera participar gent que estigui treballant en Europa i que poguera una miqueta explicar qualsevol temàtica o que ens poguera ajudar a poquet conèixer Europa des dels municipis. Entonces, pues bueno, va ser la idea de l'Artefe que tenim en l'Ajuntament de Lídia Vicente i després pues també en contacte amb la Mancomunitat Comarcal Esports, en el que estan Patri i Javi també, i vam decidir, donat la situació de la Marie Claire, d'ara de com estava aquesta situació en la que encara queden 74 persones en l'ERTE i com havia eixit aquestes 190 persones en el mes de juliol, vam intentar pensar i parlar en diferents ponents, que són els que acabeu d'entrevistar, per a veure si podien fer unes jornades de ruralitat en les quals ells pogueren explicar-nos els seus punts de vista i poder donar-nos també solucions a diferents pactes territorials, diferents coses que pogueren eixir per a que nosaltres com a territori, com a, ja no com a Vilafranca, sinó com a comarca i tot el territori també d'ací dels ports i del costat, pues que poguerem tindre iniciatives i veure una miqueta i conèixer Europa d'una altra manera i no pensant que allí nosaltres no podem a lo millor optar a res o que no es pot ajudar a res. Més de 150 persones, entre representants públics, empresaris i veïns de Vilafranca i la comarca dels Ports, han assistit a la Casa de la Cultura per escoltar i conversar amb els ponents sobre els reptes a què s'enfronta el municipi. Durant aquesta sessió, ponents i assistents han creat un espai de diàleg i intercanvi d'idees en què es va fomentar la reflexió i el debat de la situació actual del municipi i el seu entorn, visibilizant i internacionalizant els reptes presents i futurs. Bueno, yo creo que ha sido un éxito total. La prueba de ello es la cantidad de gente que ha venido a la jornada. Yo creo que esto es lo que hace falta, multiplicar todas ese tipo de organizaciones, este tipo de jornadas, porque yo creo que lo más importante para ayudar a fijar la población y a potenciar el desarrollo en las zonas rurales es dar a conocer el valor de las zonas rurales. Yo creo que no obtienen la recompensa de todo lo que nos aportan. Nos aportan la seguridad alimentaria, nos aporta el poder tener los alimentos, nos aportan productos naturales, nos aportan la conservación del medio ambiente que tan importante es para luchar contra el cambio climático. Y todos esos efectos positivos que generan
no tienen un valor económico y no tienen una contrapartida. Entonces es fundamental que se ponga en valor todo lo que se hace y que haya jornadas para poder interactuar, escucharnos, conocer desde los que legislamos, yo en el Parlamento Europeo, cuáles son las principales preocupaciones que tienen y ellos que sepan cuáles son los principales instrumentos que podemos poner a su disposición. Así que estoy muy agradecida a la alcaldesa de Vilafranca y a la comarca del Sports por haber organizado esta jornada y haberme dado la oportunidad de venir. L'eurodiputada ha posat en valor el treball dels agents de desenvolupament local i la importància de crear oportunitats, ja que en el marc de l'Europa rural viuen 135 milions de persones, cosa que suposa el 80% del territori de la Unió Europea. Entonces, es fundamental que la apuesta por el desarrollo rural sea la máxima apuesta que se puede hacer. Yo creo que ha mejorado considerablemente la aportación de recursos para el desarrollo rural a través de los fondos de cohesión, de los fondos estructurales, del FEDER, del Fondo Social Europeo, a través de la política agraria comunitaria y de los programas LEADER. Pero hay que hacer más porque sigue habiendo un problema de envejecimiento de la población, de abandono de zonas rurales y sigue habiendo un problema de relevo generacional. Tenemos que hacer posible que la calidad de vida sea el leitmotiv para mantener la vida en las zonas rurales y para impulsar el desarrollo en las zonas rurales. Tenemos que premiar al que presta su actividad aquí, al que tiene proyectos e iniciativas para poder mantener empleo y poder mantener calidad de vida. Tenemos que ofrecerles las condiciones que necesitan para desarrollar sus proyectos vitales y sus iniciativas. Y necesitamos darles todas las prestaciones de servicios públicos que requiere cualquier ciudadano en términos de sanidad, en términos de educación, en términos de accesibilidad en medios de transporte, en términos de la conectividad. Hoy hemos hablado largo y tendido en esta jornada de lo importante que es la conectividad y tener el acceso a la banda ancha, porque hoy puedes trabajar en cualquier parte y poder vivir en otra. Y desde luego la calidad de vida que ofrecen las zonas rurales merece la pena si se puede realizar el trabajo para otro destino, y eso requiere tener la conectividad. O sea que esa es la prioridad máxima que tenemos que prestar, y los recursos humanos y financieros para ayudar a coordinar todos los instrumentos que Europa pone al servicio de los desarrollos rurales. A ver, la Unión Europea ha puesto en marcha un instrumento que se llama el Fondo de Adaptación a la Globalización, que son recursos que se ponen a disposición de trabajadores que han quedado expulsados de su centro de trabajo como consecuencia de no poderse adaptar la empresa al nuevo contexto de competencia internacional. Ese caso es justo el que nos encontramos en Vilafranca con la empresa Marie Claire. ¿Cuáles son las condiciones para poder acceder a esos fondos? Que tiene que haber un mínimo de 600 trabajadores afectados. Aquí todavía no ha concluido el proceso, pero no va a haber nunca 600 trabajadores afectados. Mi planteamiento es, ¿tiene sentido ese límite en zonas despobladas? No. Ese límite es un límite razonable en localidades con una población más elevada. 600 trabajadores en una localidad de 50.000 habitantes no tiene el mismo impacto que 200 trabajadores en una localidad de 2.000 habitantes. Por tanto, mi compromiso hoy es que yo voy a pedir el turno de palabra en el próximo pleno en Estrasburgo en el mes de noviembre para pedir a la Comisión que reconsidere ese límite y modifique el límite para adaptarse a las zonas con despoblamiento, para que podamos ayudar a los trabajadores afectados por estos procesos en empresas más pequeñas en zonas despobladas. Ese es mi compromiso y cuando lo haga lo verán porque lo haré en el vídeo. Per la seva banda, Juan Viesca va reflexionar sobre els diferents recursos que hi ha en el marc europeu, fent especial èmfasi en la línia pressupostària dels Next Generation. Viesca va insistir a més a eliminar els temors sobre el món europeu
i tractar de posar solucions globals a necessitats locals i aprofitar les diferents línies d'ajudes que hi ha a Brussel·les. Pues sí, en efecto, o sea, es desconocido, pero la Comisión Europea es una entidad, digamos, que tiene muchísimo dinero. Los fondos que tiene para el periodo 21-27 son muy grandes, ¿de acuerdo? Ejecuta mucha parte de estos fondos en colaboración con gobiernos nacionales, con gobiernos regionales, como pueden ser los fondos estructurales o el mecanismo de recuperación y resiliencia, pero también se reserva unos fondos, ¿de acuerdo?, que gestiona ella directamente y que evidentemente hay que pedirle a ella directamente esos fondos, ¿de acuerdo? Y pues cualquier asociación, entidad, pequeña empresa, ayuntamiento, quien quiera puede solicitar este tipo de ayudas directamente a Bruselas, ¿de acuerdo? Y es un mecanismo que yo creo que, desde mi punto de vista, es a veces más ágil que muchas de las ayudas a las cuales estamos acostumbrados a trabajar desde la Administración Nacional o desde la Administración Regional, ¿no? Y teniendo en cuenta esto, creo que esta jornada es fundamental para dar a conocer este tipo de iniciativas, porque muchas veces no se conocen. Parece que Bruselas está muy lejos, pero Bruselas está a un clic de ratón en el ordenador. Cualquier entidad, cualquier asociación puede pedir estos fondos. Y yo creo que en esta jornada, aparte de hacer hincapié en los problemas que hay en zonas rurales, creo que también se han podido presentar este tipo de ayudas y espero que en breve pues cualquier entidad, cualquier asociación o empresario que aquí en Vilafranca quiera participar de estos recursos, pues los aproveche. Porque si no los aprovechamos nosotros, los van a aprovechar otras entidades de otros países. Aquesta sessió forma part del cicle de conferències Europa, Ací i Ara, organitzades pels punts GVA, NEX de l'Ajuntament de Vilafranca i de la Mancomunitat Comarcal d'Esports. Esta jornada jo crec que és fonamental en el sentit que estem en una zona rural que té una certa crisi, que s'afegeix a la crisi que tenen totes les zones rurals, bona part de les zones rurals interiors, en problemes de despoblament, en problemes de crisi econòmica, en problemes de declivi industrial. I aleshores el posar sobre la taula elements de reflexió, jo crec que aquest és l'objectiu fonamental, donar elements per a que la gent siga conscient de què és el que n'hi ha i a partir d'ahí crear també una certa consciència de què és el que podem fer i que veure les possibilitats i demés. Aleshores, jo crec que aquesta jornada contribueix a això. Segurament d'ací ha eixit la gent en unes quantes idees més de les que ha vingut i probablement això servirà per a encetar o continuar debats i plantejar probablement propostes, buscar idees, i jo crec que des d'aquest punt de vista és fonamental. Les jornades conclouran el proper dissabte 28 amb la sessió La Unió Europea des dels pobles, en què veïns i veïnes de Vilafranca compartiran la seva experiència professional i acadèmica a les institucions, programades i polítiques europees. Aquesta sessió se celebrarà a partir de les 17:30 hores a la Casa Social de Vilafranca. I és que és fonamental donar a conèixer les eines europees a l'abast per afrontar situacions crítiques com l'actual. També és necessari apropar als ciutadans els recursos europeus d'ajuda a empreses i autònoms. Bé, doncs sí que faig una valoració molt positiva perquè sí que han hi hagut més de 150 persones en la sala Carles Pons i la veritat és que ha sigut una jornada molt participativa en la qual doncs, els ponents han exposat els seus punts de vista i després doncs, ha participat doncs, gent del municipi, gent de pobles veïns i bueno, s'ha generat un debat que al final és el que importa quan se fan aquestes jornades, que se generi debat, perquè quan hi ha alguna cosa que ens afecta a tots és bo que es generi debat per a treure conclusions i que ajuden pues, al territori. Les obres d'urbanització del vial de la zona esportiva estan arribant a la seva fi, un projecte que ha comptat en dues fases, en dues anualitats i que ha estat finançat pel Pla Avanza de la Diputació. L'Ajuntament de Vilafranca està finalitzant les obres d'urbanització del vial de la zona esportiva que uneix el carrer Santa Teresa amb el carrer Baix Maestrat. L'obra s'ha dut a terme en dues fases. La primera, realitzada l'any passat, va consistir en la construcció d'una pista multiesport i una pista de pàdel. En aquesta segona fase s'ha urbanitzat i canalitzat el carrer per unir amb dues parts del poble. Per això s'ha hagut de construir una escullera de pedra per anivellar el carrer i evitar un desnivell molt pronunciat. Pues que, com bé sabem, la primera fase van fer les,
les pistes esportives, fent la de pàdel i la de multiusos, i tenim a baix unes quantes més per fer. I ara el que han fet ha sigut és adequar el carrer, rehabilitar-lo perquè puguen passar la gent. Consistís en asfaltar una zona que serà peatonal, una zona de carril bici i una acera. El carrer està dividit en tres carrils: una vorera, un carril bici i un carril transitable per a vehicles. Tanmateix, de moment, el consistori preveu que siga només per a vianants per evitar el pas de vehicles en una zona molt transitada per infants. En principi serà peatonal. Podran passar cotxes, però volem que sigui peatonal perquè si hi ha xiquets a les pistes de dalt, preferim que no passin cotxes. Els treballs han estat finançats pel Plan Avanza de la Diputació de Castelló i la inversió ha estat de gairebé 200.000 euros. La inversió de l'Avanza de la Diputació era dos anys, la primera fase vam fer tot el relleno i tal, i ara hem acabat ficant les paroles i asfaltant-lo. I el cost crec que eren uns 200.000 euros. És que no sé exactament la xifra, però... I la financiació? La financiació és de la Diputació, de l'Avant. D'aquesta manera es posa fi als treballs d'una zona del poble que ha tingut molta acceptació, ja que la pista de pàdel està contínuament sol·licitada i la de multiesport és més menuts, passen moltes hores jugant a pilota. El certamen Imaginària torna un any més a Vilafranca. Durant tot un mes, l'obra de Laura Palau omplirà les sales gòtiques de l'Ajuntament i altres emplaçaments de la localitat, mostrant l'antiga vinculació entre els masovers, els arbres i els fills. Imaginària, el conegut certamen de fotografia, promogut des de l'UGI, inicia una nova etapa amb canvi d'equip després de 20 anys, i on Vilafranca continua sent-ne seu. Els nous dirigents del certamen són Vicent Tena, Pasqual Arnal i Lidon Forés. I ells s'encarreguen de coordinar el festival, que s'inicia el 28 de setembre fins al 26 de novembre a Castelló, Benicàssim, Morella, Sogorb i Vilafranca. En aquesta 21a edició es redueixen el nombre d'exposicions i seus, ja que es busca donar major protagonisme a la inauguració en cada mostra. Pues hemos reseteado todas las premisas que encontrábamos en el festival anterior, en la propuesta anterior, y hemos incorporado un equipo de trabajo, un equipo de dirección, ¿vale?, para tomar las decisiones junto con los comisarios que participen, que es otra figura que aportamos en el festival. Y luego hemos revisado todos los espacios. Hemos valorado la conveniencia y la adecuación de cada uno de los espacios, pensando en el proyecto que va a ir en cada una de las salas, ¿vale?, o espacios. Y hemos considerado que a veces menos es más. Hemos aportado una propuesta de 9 más una sala invitada frente a las 30 o 35 propuestas que se hacían habitualmente. Luego le hemos dado un valor mayor a cada uno de los autores, con una inauguración en cada momento ya dedicado especialmente para la autoría, y luego en la producción. Hemos trabajado también en la producción, invirtiendo y dedicándole más energía. L'exposició a Vilafranca ens apropa a l'obra de Laura Palau. L'artista de Benlloc ens presenta la seva obra amb el nom de Flexió de Xilema, a les sales gòtiques de l'Ajuntament des del 8 d'octubre fins a l'11 de novembre. Doncs Flexió de Xilema és una exposició que reflexiona sobre el reciclatge a partir d'arbres morts per emmarcar les meves fotografies. En una exposició anterior, en el 2020, me vaig adonar que no tenia res de sentit emmarcar les fotos amb fusta que no fora local. Llavors, des de llavors, vaig buscant arbres que estan morts, faig una fotografia l'instant anterior de talar-los i amb la seva pròpia fusta emmarque la foto. També m'he creat un repositori de fustes per a marcar les fotografies d'altres sèries fotogràfiques i en agraïment als propietaris dels arbres que m'han donat la fusta,
els he fet un objecte, una escultura, inspirats en la seva història de vida. A vegades està més present la persona i a vegades està més present la història de vida de l'arbre. Laura Palau té predilecció per temes socialment atractius i amb la seva exposició pretén transmetre la costum entre masovers de la comarca de talar l'arbre familiar per celebrar l'emancipació dels fills per posteriorment construir una taula o una cadira. L'arbre esdevé testimoni i nexe entre generacions. Doncs n'hi havia, no fa molts anys, els meus abuelos són masovers, són de Benlloc, i no fa molts anys en la casa dels masovers sempre se talava l'arbre familiar, doncs el anouer, per fer un moble per a l'emancipació dels fills, doncs la taula del comedor, quan se casaven, el que siga. No? Aquesta tradició s'ha perdut i també pense que s'ha perdut molt el respecte als arbres que de normal estan abans que nosaltres arribem i es queden després. No? En la meva família sempre s'han heredat i són una part més de la família. Llavors sí que vull transmetre com aquest prestigi que té l'arbre per a mi i també transmetre valors de sostenibilitat al pensar exposicions que no només se pensa del concepte que s'exposa, sinó tot el sistema de producció, el que hi ha abans i el que hi ha després de l'expo. Palau ha volgut descentralitzar la seva obra i ha omplert els racons del poble amb les seues fotografies emmarcades amb la fusta de l'arbre fotografiat. L'obra estarà present a les sales gòtiques, a la Casa Social, al Centre de Salut, a la Biblioteca, a l'IES de Vilafranca i a l'Oficina de Turisme. Doncs aquesta exposició de fotografies he intentat tractar-la amb colors molt neutres, com nuts, perquè ja que l'arbre està mort volia traure eixos grisos i ja que vivim en una terra de sol ha sigut una mica difícil encontrar eixa neutralitat en el cel, no? Entonces, he anat molt d'hora, moltes vegades buscant la boira per a transmetre aquest concepte de mortalitat. I són fotografies de mig format en digital. Un any més, Vilafranca ha celebrat el Dia de les Dones Escriptores. Enguany ha estat Tània Muñoz, l'encarregada de compartir una vesprada d'històries de dones i escrites per dones per visibilitzar una vegada més la importància de la ploma femenina. Vilafranca ha celebrat el passat dilluns 16 d'octubre el Dia de les Escriptores, una celebració que porta desenvolupant-se des de fa 3 anys al municipi. Aquest esdeveniment s'ha celebrat a la biblioteca. Este any, Tània Muñoz, narradora d'històries, ha transportat els assistents a un viatge a través de les teixidores de relats. Ha volgut posar en valor el paper de la dona escriptora, també el de dones analfabetes que han sabut transmetre històries orals pròpies com populars. Bé, doncs, les teixidores de relats és un xicotet espectacle de narració oral, que és el que jo faig, és a dir, contar històries de viva veu, i que té com a fil conductor aquelles dones que han contat històries i que ho han fet de vegades perquè no han pogut desenvolupar-se com a escriptores, que no han pogut accedir a una educació, no?, per exemple, però sí tenien les ganes i l'habilitat per a inventar i contar històries. Aleshores, doncs, avui m'agradaria doncs, portar aquestes dones que ens han contat històries gràcies a les quals moltes vegades s'ha transmès, no?, la tradició oral i també doncs, que han sigut grans artistes que no han aparegut ni a la televisió i que no, els seus llibres no estan en les prestatgeries i si els seus contes estan però els seus noms no apareixen, no?, perquè han quedat un poquet així oblidades. Aleshores és un poc un moment per a poder reflexionar i compartir sobre aquest tema o a partir d'aquest tema com a excusa al final per a contar històries. Amb aquesta commemoració es pretén fer visible el treball de les dones a la literatura i combatre la discriminació que han patit al llarg de la història. La narradora utilitza com a metàfora un fil de costura que uneix les històries.
Doncs faré un poc de tot. Intentaré també parlar de dones, algunes dones que van ser, per exemple, Dorotea Biman, que va ser una de les informants, una de les dones que li va contar contes als germans Grimm, i que és una de les dones que coneixem el seu nom. Doncs aquestes dones eren les que sabien les històries i li van contar com als folcloristes, no? I nosaltres pues, coneixem molt els germans Grimm, però i qui li va contar les històries, no? Aleshores és una mica doncs, recordar aquesta figura i també doncs, a partir d'aquí contar les històries que elles contaven. Doncs són històries de ficció i una mica de realitat. Això és. Sí, és un poc recuperar... Clar, moltes vegades el que ens passa és que no sabem res d'aquestes dones, no? I és difícil recuperar aquesta memòria, però a partir de les seues històries també allò que contem una mica ens conta, no? I aleshores a partir d'aquesta ficció doncs, podem imaginar quines eren les seues inquietuds, quines coses els agradaven i compartir, no? Ixe moment, ixe fil, per això de teixir, no? De ixe fil que ens porta des d'elles, del passat i que va cap al futur, no? Que continua. Tania Muñoz ha captat l'atenció del públic relatant d'una forma molt peculiar el mite grec de la filla del rei Minos i Teseu. Doncs, mira, sí que si continuo un poc amb la metàfora aquesta, el símbol de la tela, és un poc contar històries moltes vegades és agafar pedaços, trossos de teles per a construir una cosa nova, que a, no, perquè són històries de persones diferents, no, que les vaig encaixant, i a més, cada vegada seria un vestit diferent, no, perquè l'ocasió és diferent i tant per mi com pel públic que vindrà que també aporta, no? És un esta modalitat o esta art escènica que és la narració oral té aquesta part en què hi ha una participació molt gran del públic. No vull dir que estiguem contant històries ells també, que també pot ser, no? Sinó sobretot perquè a partir del que ells me donen a mi, en les seues mirades, en el seu somriure o en estar parats, o totes les reaccions, no, contribueixen, no, a fer una cosa entre tots. I aquesta cosa és diferent cada vegada. L'artista destaca la importància de reconèixer el treball de les narradores de contes i donar-los un espai en la memòria col·lectiva. Considera que les dones han tingut que superar moltes barreres per trobar el seu lloc en la literatura. Sí, doncs jo crec que és un dia molt bonic, molt interessant, perquè l'ofici d'escriure és un ofici que clar, té a veure amb el desig de contar una història, però també entendre la capacitat i l'oportunitat de poder escriure, no? Aleshores, qualsevol artista que s'enfronta al fet d'escriure, al fet d'inventar, ja és un repte molt gran. Però hi ha una cosa quan eres dona, que ha estat així al llarg de la història, que és que pues, hi ha una dificultat, no? Hi ha hagut sempre una dificultat. Per tant, una dona escriptora és un doble èxit, no? Hi ha com un doble repte i per tant crec que sí que hi ha una característica específica per la qual, no, podem seure i parlar d'això i reflexionar també sobre el fet o la importància o el miracle que ha sigut que en certs moments hem tingut dones escriptores, no? Dones que contaven històries. A continuació, obrim la plana d'esports per repassar els resultats dels esportistes vilafranquins del cap de setmana. Derrota per 2-1 del Club de Futbol Vilafranca en la seva visita a Xerta el passat diumenge 22 d'octubre. A l'11 inicial van eixir Efren, Luis Mor, Héctor, Enric Monfort, Nicolás, Isaac, Ayub, Ramon, Miguel Borja i Edo. També van jugar Jaime, Héctor Bayot i David Aicart. El conjunt local va eixir fort i al minut 12 marcava l'1-0. Abans una pilota havia anat al pal i més tard també enviaven una pilota al traveser. Els vilafranquins van ser millors al darrer quart de la primera part amb ocasions que no van poder materialitzar. Després del descans, el domini vilafranquí es va intensificar tenint diverses ocasions fins que Borja, al minut 64, marcava l'1-1. Però 8 minuts més tard, el Xer faria el 2-1 una ràpida jugada de contraatac. D'ací al final, ocasions per al Vilafranca, la més clara de Borja, que empalmava de primeres una centrada de Jaime i entre el porter local i el pal evitaven el gol de l'empat. El proper partit serà el Cerrito davant el Rafa Lafena el dissabte 28 d'octubre a les 19 hores.
A Vilafranca el diumenge van jugar fins a 4 equips del Renomar Esports. L'Alevià perdia 1-3 amb l'Unió Esportiva Vinarosà. El Benjamià guanyava 11-2 al Sant Mateu. El Benjamià superava 3-1 al Sant Mateu i el juvenil empatava 1-1 amb el Sant Mateu. El Club Frontenis Vilafranca va guanyar 2-1 al Castelló B. Tino i Àlex 15-13, 11-15 i 10-7. Perdien Diego i Monterde 6-15, 8-15. També victòria 7-15, 15, 5 i 10, 5 de Jordi Luis. L'equip B perdia 2-1 a Onda. Pani i Guillem cedien 15-8 i 14-13. Guanyaven Alberto Sales i Lucas Vicente 13-15 i 11-15. Derrota 12-15, 14-8 i 10-4 de Medalledo. Aquest dissabte 28 d'octubre l'equip A rebrà el Castellnou B a les 16 hores i la jugarà a la pista del Jerica A les 17 hores. Aquest passat cap de setmana s'han disputat diverses curses de muntanya en les Terres de Castelló. A Xert es disputava una nova edició a Trencamoles amb victòria de David Prades Montfort. A Vall d'Uxó, Mario Prades Castelló guanyava la cursa Gran Fons de la Tardor. La seva germana Andrea quedava tercera femenina i al lloc 63 de la general. Tot seguit, mirem al cel per repassar els registres meteorològics i fixar-nos en les previsions. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem ací, però els emplacem a d'ací 7 dies. Recorden que també poden seguir-nos a les xarxes. Adeu i bona setmana.